Vinga, arrenquem una nova edició del Zipi Zapping amb la Gemma Palet, la copresentadora del programa, i amb aquest vestit tan bonic que portes avui. Sí, avui, mira, aquest me'l vaig comprar l'altre dia, Albert. Ah, aquest no és de l'armari de Miriam Victòria, eh? Avui li he fet el salt a la Miriam Victòria, ho sento, però és que em feia il·lusió posar-me'l. I el collar també ben bonic, eh? El collar, doncs, és de la meva mare. Ah! Me l'ha deixat ella. Com es diu? Manuela. Manuela, doncs... Petonets a la meva mare, que és preciosa. Adoptat amb el nom de la seva mare. Vinga, avui tenim a la teva dreta l'Isidre Don Sifón, tenim avui l'Isidre Santos, eh? El Don Sifón, benvingut, Isidre. Com esteu? Molt bé, Isidre, avui portes Sifón, suposo. Que guapos que esteu tots, eh, i totes. On és el teu maletín? Aquí el tinc. Aquí el tens, eh? I està ple de sifons? Eh? Ple de sifons. Això m'agrada, això m'agrada. A l'Edu, per tant, li encanta aquest moment, també. Sí, home, home, estem totes les setmanes esperant a l'Isidre, a veure si algun dia porta alguna cosa per tastar. I també l'Estefania Martínez. Muy buenas. Bueno, si el Brian Caster, que de seguida estarà amb nosaltres. Abans, com sempre, ens n'anirem amb la Gemma Palet al fons de la xarxa. Fons de la xarxa. Comencem aquest al fons de la xarxa una mica versió Halloween i recuperem un vídeo que vam veure fa uns dies enrere, però que és boníssim, i és un nen que s'espanta d'unes persones disfressades de personatges terrorífics. I aquests personatges no paren d'espantar-lo, l'acaben traumatitzant. És que era molt traumàtic aquest vídeo, Gemma. Aquí tenim aquest petit que mira darrere del sofà, surt un personatge terrorífic que l'espanta... I el nen comença... El nen comença a espantar-se... A patalejar... I de cop i volta apareixen més personatges i el traumatitzen, en aquest petit. És que, pobret... És que li podria haver agafat un cobriment, Isidre, això. Això no es fa. Jo no ho sé, però això em fa patir, eh, aquest soroll. Clar que sí. I el pobre nen, és que ho vam dir l'altre dia, Edu, no aturen la broma. Això ja no és una broma, això ja és... No, clar, això ja és anar a ganivet, millor dit. Mai millor dit. És tenir molt mala llet, va. Molt mala llet, Gemma, tens raó. Tenim un altre nen que està disfressat de Halloween i triomfa amb la seva disfressa. És aquest nen petit, va, doncs, molt il·luminat, no? Però és una disfressa molt original. Sí, molt il·luminada. Avui el que triomfarà serà el Brian Caster, amb la seva disfressa, l'únic que ha vingut disfressat. Va dir, ens disfressem tots, és l'únic que ha complert la seva paraula, el Brian. El Brian. Encara no sé de què va, per això, eh? Tenim més vídeos al fons de la xarxa que no són de Halloween, però que també fan una mica de por, i és un noi que viatja tranquil·lament en tren i llepa una bota plena de fang. No sabem quina cara posar. No. Sí, sí, és aquest noi, està viatjant amb tren o amb autobús o amb el que sigui... És un llepabotes? I es posa a llepar la bota. No. Sí, i a més fa uns moviments molt estranys amb la bota. Perdona. És raríssim, això. El moviment, millor no analitzar-lo. Però igual és un vermut, això, no, Isidre? No sé, però això és horari familiar, no? Sí, sí. Això és un aperitiu. Si aquí li afegeixes un vermut, igual ja ho veus diferent. Si és l'aperitiu, no hi pots ser el postre. Va, doncs si hem flipat... Quin fàstic m'ha fet aquesta imatge, Gemma, la veritat. Si hem flipat amb aquest llepabotes, anem a veure una dona que puja al metro carregant una rentadora a sobre. Què li passa a la gent? No sé. Un llepabotes, l'altre carrega una rentadora... Per les escales del metro, sabent que hi ha ascensor. Ella es perfecta para hacer mudanzas, ¿no? Claro. Que ponga el teléfono abajo y seguro que la llaman. O llevar sandías con los sobacos. Y tancate fuerza. ¿Voleu dir que es una rentadora o una secadora que pesa menys? No sé. Jo diria secador. No sé, però igual és la noia aquella que va entrar a la discoteca, que s'entrava per la lavadora i s'han portat la porta. Ah, mira. La de la setmana passada. La setmana passada. És veritat. Coge la porta i vete. Lárgate, me llevo a la lavadora. Era molt bona, que hi marxarem de repetir, eh? Sí, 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 la repetirem. Què més tenim? Tenim un senyor que toca un instrument, creiem que és una gaita, i mireu l'elasticitat de les seves galtes. Això és un esquirol. I com li brilla. És el germà de Vanity Fair. Una sèrie molt antiga. Madre mía. Aquí ens han mirat amb una cara, Isidre, els joves. No saben què és Vanity Fair. No, Albert, no sabem què és això. Doncs eren dos esquirols molt monos, dels dibuixos animats. Semblen, no sé, clar, és que té els... Té això molt inflat i després la flauta, clar, sembla una altra cosa. En fi, és igual. Un oso hormiguero. Por lo menos. Se us donen bé les matemàtiques? Se us donen bé les matemàtiques? Sí, doncs mira. Sé més de letres. Sí, ara veurem un vídeo que ens ajudarà a aprendre una mica més de matemàtica. Jo era molt dolenta. Que és un petit truqui, no? Ah, aquest és molt fàcil. Poses... Sí, és fàcil. Clar, poses 18 i després hauràs de sumar els dos perquè et donin el resultat. Assumem... Sumes un i 8, clar, aquest és fàcil.
Vale. Jo saps que em faig un lío, tot i que m'ho expliquis 30 vegades, saps que no m'entero de res. No, és fàcil. Yeah. O sigui, tu fas la multipliques, per exemple, 9 per 5 o el que sigui, i després fas la suma dels dos i et dona el número del mig. És que el meu cervell no pensa en números, el meu cervell. Però sí, si t'ho està explicant Mr. Bean. Mira, sí, però m'haig de concentrar. El primer, 9 per 2, 18. 18 seria el Mr. Bean. 1 més 8, 9, i és el número que et dona al mig. Clar. Si has de fer aquesta multiplicació, és facilíssim. Però posa un 18. M'encanten aquests paranys matemàtics perquè al final tenen molta lògica. Mira, és Mr. I més sentit del que sembla. És Mr. Bean, eh? Sí, sí. És Mr. Bean, total. Si ho fa ell... Anem a fer una volta al món, us ve de gust? Sí, vinga. Una volteta al món amb la Gemma i amb tots vosaltres, va. Una volta al món. Vull anar a Mònaco, Gemma. Sí, doncs mira, anem... Vols anar? Faré el ridícul si vaig a Mònaco? No, i tant que no. Tinc un bon cotxe, és veritat. Tens un bon cotxe. Sí, sí. A mi no em deixen entrar. De Sarsa Audi, gràcies a la Q3, eh? A mi no em deixen entrar a Mònaco. Gràcies a l'Enric Fauste i al Carlos Garde, que em van donar un Q3 de Sarsa Audi. Gràcies, m'encanta. Si tenen algun altre, que aquí hi ha som més, que també necessitem. Doncs vale. Va, som-hi. Un usuari de TikTok penja vídeos de només un minut dels tipus de cotxes de luxe que es poden veure habitualment pels carrers de Mònaco. I, a més, hi posa el preu. Fixem-nos. A veure... Això és un minut real, eh? Del que tu veus a un carrer normal de Mona. En vídeos d'un minut, doncs, un petit tastet dels cotxes de luxe que circulen pels carrers de Mona. Un Ferrari, no? Un Ferrari, un Bugatti Chiron, Noir, negre... Tu domines, eh? Caríssim. De cotxes guapos. Sí, jo sóc una experta. La Gemma sap d'això, eh? A veure quin cotxe més tenim. En el meu barri aquests cotxes també duren un minut. Mira, un Ferrari SP o SP, no? 90. Tu, Edu, amb la teva cafetera no pots anar a Mònaco. No. Et miraria tothom. Jo crec que arribo a Andorra i em tiren cap enrere. No puc avançar. Doncs això és el que passa a Mònaco, que si vas a qualsevol carrer trobaràs cotxes d'aquests. Millor anar a peu, millor anar a peu. Millor anar a peu. O fer un vermut. Hi haurà vermut a Mònaco, tu saps si... Claro. A tot arreu, no? El vermut és una cosa de classe. No tampoc com el nostre, però bueno. I escolta, si parlem de vermuts, Isidre Santos, Don Sifón, perquè tu la gent et coneix com Don Sifón, tens un programa de ràdio, Vermut Ràdio, cada dijous a les 6 de la tarda, a quin dial? El 106.9. Aquí podem escoltar l'Isidre. Però a mi, és que ja saps que a mi m'agrada... Estem esperant tots que tregui el maletín, no? Con los sifones. Bueno... Podem ensenyar-los o no? Ja que estem en una setmana de Halloween, disfraces i tal, us he portat un sifó una mica antic. Ah, sí? Voleu veure'l? Sí, i tant. Sí? Volem el maletín? Home, sí. Avui portes només un sifó o més d'un? No, porto més d'un. Ah, val. Porto més d'un. Portem un dels primers protectors dels sifons, veus? Ah, uau. El sifó de vidre... Era així abans. El sifó era tot metàl·lic, i els de vidre, abans de fer sortir les malles de plàstic, es van fer les malles... metàl·liques perquè qualsevol problema que explotés el vidre no passés de què. És història, això, eh? Però els taps inicials dels sifons dels hospitals i de les farmàcies, mireu, de ferro o de plom. Que bonic, eh? Ara no poden ser de plom perquè el plom està prohibit. Llavors, ja que estem a Halloween, tenim el Brian per allà amagat, que no... Ara el veuràs. Sabeu el que estarà tramant el Brian. Aquest és el primer sifon, eh? Un sifon clàssic. Aquest és un de les primeres malles metàl·liques, que es van fer. I l'aspecte d'un sifó antic era més o menys aquest, eh? Un tap de ferro... Si penseu que porta un sifó, esteu molt equivocats, eh? No, no. El maletín porta més. Vols dir, vols fer un viaje a... En el tiempo. ¿De qué año es este? Uy, este podríamos estar hablando de principios del 900. Uau! Sí. ¿En serio? Sí, más o menos cuando yo nací. ¿El pleistoceno? Sí, poquito antes. No, yo debuté con Sara Monti en el Teatro Romano de Mérida, el original, imagínate. Vale. Bueno, más sifones. Bromas aparte. Jordi Hurtado hizo la comunión con uno de esos. Sí. Sí, ¿no? Claro. Bueno, el otro día parlàvem del Museu del Vermut y, claro, pues, avui que era un día así de... De Halloween y tal, ¿no? M'agrada. Pues vam portar un de negre y recordem que vam mencionar el Museu del Vermut, que no vam portar el seu sifó, i el portem, veus? Això seria un sifó antic, un sifó més modern. I encara hi ha més. Ja que... Com que m'entens amb el maletín? En aquesta setmana... Ui, no, sí, bueno, ja veuràs d'aquí. Tindrem un susto, oi, que sortirà d'aquí. I ja que és una setmana de disfressa, el nostre sifó personalitzat es disfressa i s'omple de llum. Oh, que bonic! I es disfressa de làmpara.
Se disfraza de lámpara, oye. ¿Es de Don Sifón también? Sí, sí, son Don Sifón, pero aquí pone I love Vermouth. I love Vermouth. Que no se riña el sifón que no, con el Vermouth. Mira, mira, tenemos ¿vale? una lampareta, ¿eh? Entonces, tenemos un sifón que se disfraza de lámpara. Y eso basteix molt, ¿no? Las taules de las vermuterías. Molt, y los racons de las casas. Ilumina y nos guía. Pero si alguna vermuteria vol algún sifó d'aquests, pot contactar amb tu? Sí, sí, una vermuteria vol fer el seu sifó personalitzat o vol muntar una decoració amb sifons de lámpara, ens truca a Don Sifón. Bodega Mendoza em sembla que ho han fet, no? Bodega Mendoza. Bodega Mendoza los quiere, sí, la estamos diseñando... A Poblenou, ¿eh? A Poblenou. Que... Aquest és el meu lloc favorit, ja us ho vaig dir l'altre dia. Sí, sí, i a partir d'ara el meu també. Bodega Mendoza, boníssim. Bodega Mendoza, genial. Sí, sí. I bueno, ja que estamos en una època, pues que, bueno... Lúdico-festiva. Lúdico-festiva, para unos el Halloween, para otros el Día de Todos Santos. Y ya tenemos luz, pues bueno, pues nos vamos a Ibiza y pedimos un milagro a Casa Milagros. Ah, mira. Ah. Aquest m'agrada. Una posada, restaurante que... Casa Milagros, chulísima. Chulísima. Si aneu a Ibiza, Casa Milagros. Llavors ja tenim aquí els sifons de la butxaca de l'Isidre Santos, que se parece a Doraemon. Sí, sí. El Don Sifón. I en aquesta època de castanyada, de Halloween, què recomanes per fer l'aperitiu? Bueno, estem a l'època de castanya, estem a l'època de boniatos. Sí. Aquí un exemple. Pues crec que... Podríem fer, en vez de unes xips de patata, unes xips de boniato. Ah, molt bones. Què us sembla? I més sanes, diuen, no? Més sanes, molt bones. Jo les he provades. Sobretot ben laminades, ben fregidetes i sobretot ben escorrides, ben sí, en comptes ben de aixutes. Patata, En vez de patata, xips de boniato. I unos boniatos bravos, ¿existen? No? Bueno, se, sí, sí, se podria... Sí, boniato brava. Sí, boniato amb salsa romesco. Oh, que bo. El boniato està molt bo. Home, és que... Molt bo. I això ho acompanyem amb un bon vermut. Llavors, clar, hi ha gent que ho celebra el dia 30 o la nit, i hi ha gent que ho celebra el dia 1 a la tarda. Vale? Pues, bueno, tant si ho celebrem de nit com si ho celebrem de tarda, podem acompanyar abans o després del sopar o del berenar, perquè clar, la tarda és més un berenar, podem acompanyar aquestes castanyetes un bon vermut dolcet, allò perquè... Sí? Sí? I amb una mica de sifó, sempre. Amb els panellets, bueno, també, el que el vulgui no? que se'l posi, sí, alleugera molt, alleugera molt. Com diu la Gemma, amb els panellets. Sí, amb els panellets, també. Amb els panellets, sí, sí, sí. I la gent diu, no, és que el vermut és per l'aperitiu, no? Hi ha vermuts que són molt bons pels postres i per acompanyar tot tipus de menjar. Escolta, o sigui, ja ho saben. Hem d'aconsellar algun lloc, que tu ets molt bo amb això i coneixes tots els ingredients. A nosaltres ens agrada molt l'ensaladilla russa, no? Però... Quina és la bueno, millor russa? Jo el que diria que l'ensaladilla russa penséssim en dues coses. Si ens agrada una mica suelta o ens agrada batuda. Si està batuda, està ben lligada. Sí. I llavors li deia abans a l'Edu, no? Que estàvem... ¿Cómo la haces tú? ¿Cómo la hago yo? No? Pues mira... A mi m'agrada més una mica lligada. Lligada, doncs. Pues, sí. Remenada amb la maionesa, amb l'atún, si poses atún, si no, sí. No? Bé, que vagi lligant i llavors hi ha truquillos. Un truquillo seria, per exemple, posar... a l'aigua de l'oliva, una miqueta de l'aigua del pot de l'oliva, si és oliva d'anxova. Que bo, eh? Vale? Posar-li en aquella maionesa que vagi lligant amb el gustet de l'oliva. I digue'm un lloc per prendre... Això ho fa una estrella Michelin, eh? Ah. No ho faig jo, ho fa una estrella Michelin, eh? Escolta, Isidre, i un lloc así per prendre... Així l'he condemat. Un lloc per prendre una bona ensaladilla russa, va. Bueno, per exemple, jo us diria... Vermut. Jo us diria una ensaladilla russa així batuda, vale? Podria anar al carrer Borrell, en Florida Blanca, que hi ha el Bar Manyer. Bar Manyer. Bar Manyer. És un bar de tota la vida, aquells tradicionals. Mira, avui no tenia llista, però el dia jo dic, ensaladilla batuda, al Manyer, no? Però ens en podíem anar a Gràcia, ens en podíem anar, doncs, no sé, a l'Opinyol, ens en podíem anar a la bodega del Tano, a la vermuteria del Tano. A la vermuteria del Tano, també? Sí, la vermuteria del Tano. Doncs les recomanacions d'avui serien aquestes, llavors? Sí, i bueno, ja que tenim el xip de boniato o la xip de patata, us recomanaria que agaféssiu l'ensaladilla, que està batuda, la que està sencera, no, perquè no. Se cae, eh? Edu? La que està lligadeta, eh? Se transforma en otra cosa, muta com tu. Molt bé. Muta. Entonces, posar l'ensaladilla, fer la xip de patata o la xip de boniato, i fer-la de cullereta i posar l'ensaladilla a sobre de la patata. De la patata. Si és de Múrcia, que són gruixudes, millor. I llavors això li dèiem nosaltres a la vermuteria, les Maries. Boníssim, eh? Doncs aquí tenim tota aquesta galeria de vermuts. Don Sifón, si voleu personalitzar el vostre vermut, ja ho sabeu, Don Sifón, contacteu amb l'Isidre Santos, també mitjançant el seu Instagram, i el podeu escoltar a la ràdio a Vermut Ràdio. Isidre, que segueix amb nosaltres, Don Sifón, amb aquests sifons tan bonics. I ara, l'Edu Mutante, què ens portes, Edu, avui? Doncs vídeos. Vídeos. Vídeos curiosos, vale. Vídeos que realment no sabem com definir, com aquest primer vídeo on... o sigui, arreu del món hi ha nens dolents, hi ha nens molt dolents, i després estan aquests que juguen en una altra lliga de dolents. O sigui, això seria un nivell de dolent premium.
Mireu, mireu, perquè... Sí. Aquesta seria la Gemma Palet de petita. Ui, que això és la carta, no? Tenim el vídeo, el nou. El nen del pastís, el nou, el nou. Ah, el vídeo nou, perdona, sí. Tenim el nou. Hem d'anar al vídeo nou, eh? Ara. Qui va primer la carta? Ara, aquest és el nen. Aquest nen malvado. Ostres. És malíssimo. No para. És el mismo diablo. I li dona un altre cop, crec, no? Va de retro. Hola, Mati, no para. Durantíssim. Tens tota la raó. Tenir fills per això, eh? És Damien, la maldició de Damien. Si has vist la pel·li, ja sabeu per on aneu. Bueno, sí que és veritat que estem a... Encara no ha arribat el fred, fa una temperatura primaveral, però amb el fred, coses que fan molta mandra, eh?, d'anar a la tassa del vàter. Sí. I dutxar-se, també, fa mandra pel matí. Però la tassa del vàter està freda, eh? Però en aquest cas és la meva secció, i si jo dic que és la tassa del vàter, doncs és la que s'ha de fer. Té raó, és la seva secció. Tot i que hi ha gent que potser, home, exagera una mica a l'hora d'escalfar la tassa del vàter. Ah, sí? Sí, perquè no sé si seuríeu aquí, mireu. No ho sé jo, eh? Home, jo diria que no, Edu. El infierno. Prefiero... Prefiero tener al niño de los pasteles detrás que sentarme aquí. Sí, sí, sí. Aunque no sé qué es peor, ¿eh? Claro, es tema Halloween, ¿no? Claro. Es susto o muerte. Elegí, ¿tu niño de los pasteles o sentarse en la taza del váter? El niño de los pasteles. No, aquí no me siento yo, no. Vinga, doncs ens hem de quedar tranquils, Edu, perquè hi ha lletres que ens donen absoluta tranquil·litat, que són la F, la I, la A, la T i la C, les lletres de FIAC. Sempre segurs amb FIAC Assegurances, la millor asseguradora del món. FIAC Assegurances, sempre, sempre FIAC. Molt bé. Doncs després d'aquesta tranquil·litat que tenim amb FIAC, ens anem a donar-nos a un que altre ensurt amb l'Estefania Martínez, perquè estem a Halloween. Sí, és unos sustos. Yo soy muy asustadiza, no sé vosotros. Y estos vídeos son sustos a conciencia. Vamos a ver el primero, que es a un chico... ¡Sí! ¡Ay, no! ¿Te ha asustado Cristiano Ronaldo? Con gafas. No, te lo prometo que yo me asusto con cualquier cosa, ¿eh? En casa, vamos. Ostras, has espantado, ¿eh? Pobre, ¿no? Me he puesto a sudar. Es que pobrecita. Albert, vamos a ver el primer vídeo. Nos vamos a poner serios. Vemos el primer vídeo donde este chico está limpiando tranquilamente el suelo, pasa alguien en un triciclo, pero lo ve normal. Ha debido de pasar más de uno. Vale. Pero el segundo, ya te digo yo que sí que le da un buen susto. Madre mía. Es Vicente del Bosque. Y menos mal que ha limpiado el suelo, ¿eh? Porque ya lo está limpiando. Está resbalando sobre su propia obra. Por segunda vez. Eso demuestra que el tío estaba haciendo bien su trabajo, si no, no hubiera resbalado. Sí, sí, segur que deu haver cridat molt, eh? Si el poguéssim escoltar, deuria haver cridat molt, aquest noi. I tant que sí. Anem amb més brometes d'aquestes a Halloween, que m'agraden. Vemos este otro segundo vídeo donde un chico, bueno, se va a tirar la basura y al final termina tirándose él también del miedo. Vamos a verlo. ¿Cómo? Sí, míralo. Va a tirar la basura tranquilamente y es que mira quién está ahí escondidito. Es que vaya susto. ¿Es Brian? Es Brian, ¿no? Es Slenderman, ¿no, eh? Pero es que, mírale, en vez de salir corriendo, prefiere meterse en un cubo de la basura donde no tiene escapatoria y huele fatal, además. Está tan nervioso que se ha metido en el cubo. Pobrecillo. Y este tercer vídeo que os voy a traer hoy, esto es una madre que tiene mala leche porque pone un filtro en el teléfono y encierra a su hijo y veis lo que pasa. Pues se muere del susto también, el pobre niño. Ah, ¿le ha puesto un filtro? Sí, le pone un filtro, le cierra la puerta, piensa el niño que está atrapado con el monstruo, zombie o llámalo X, y pobrecito mío, ¿pero cómo le hace esto? Sí, sí. Esta pierde también el carnet de madre, ¿eh? Totalmente de acuerdo. El hijo acaba de dimitir como hijo. Molt bé. De seguida estarem, ja per fi, la gent ens està demanant per YouTube el Brian Caster. Sí, de seguida veurem la disfressa del Brian, gràcies a Estefania, però abans us explico com perdre 7 quilos en 3 setmanes, perquè això és molt fàcil, Gemma, això és facilíssim. Tenim el pla 1, 2, 3 de Clinitec. I aleshores, què és el que fem amb aquest pla? Doncs que sense deixar de menjar... És bajar de peso y... Aquí. ...cuado de todo y no te ha funcionado, prueba ya el plan 1, 2, 3 de pérdida de peso. Sencillo, rápido y con los ingredientes que tienes en casa. No necesitas comprar nada más. Con registro sanitario europeo para perder peso y ganar salud en solo 3 semanas. La primera semana limpiamos, eliminamos peso, toxinas y la hinchazón abdominal. Ya pierdes 2 tallas.
Son sobres de piña. La segunda semana renovamos, no retenemos líquidos. Son sobres de naranja. Bajamos volumen, vientre plano. Perdemos ya 3 kilos, pero no masa muscular. La tercera semana son cápsulas. Nos sacian, captan y eliminan las grasas. Y total en solo 3 semanas, 7 kilos menos. Y recuperarás tus niveles de azúcar y colesterol. No son batidos. Infórmate en el teléfono 650-51-52-53. Y recibirás gratis el tratamiento remodelador de parches para vientre más caderas, más el té detox purificante y protector para eliminar retenciones, grasa y drenarte. Gratis los dos con tu plan 1-2-3. Y rápidamente vas a eliminar el exceso de peso y la grasa acumulada. Perderás más de 7 kilos. Lo recibes sin gastos de envío en la dirección que tú quieras. Es apto para todas las edades, incluso vegetarianos, celíacos y deportistas. Teléfono 650-51-52-53. Adiós kilos de forma natural con el plan 1-2-3 y si deseas solo información y muestras, visita nuestra web. De seguida veurem el Brian, quan estigui preparat, si us plau, m'ho indiqueu, perquè tenim moltes ganes de veure com està la disfressa del Brian Caster el dia de Halloween. Però m'has dit que tens una carta molt bona, Edu, no? Sí. Tenim una carta que ha escrit una mare a Twitter, que a vegades a Twitter hi ha coses bones, costa de trobar coses bones a Twitter, però hi ha una mare que es va enfadar amb el seu fill perquè li havia gastat molts sabons fent experiments a la banyera i el nen... es va sentir malament i li va deixar una nota amb 20 euros a la mare per les despeses i li va posar «Mami, te he hecho este regalo. Lo siento por haberte tratado así y por haber gastado jabones. Espero que con esto sirva. Te quiero». I 20 euros també, no? I 20 euros. Ostres, tu que... I un billet de 20 euros. Jo el perdonaria al meu fill si em deixa aquesta nota, no, Edu? Home, si ha gastat tant de sabó... No sé, per un costat, si amb els 20 euros el podrà recuperar, però per un altre, clar, és una bona, una bona esperança amb la humanitat que hi ha salvació. Parlant d'humanitat... Estic respirant un ambient una mica estrany. Sí, hi ha una cosa estranya, No sé si veus, Isidre... Estic respirant... Estem en nit de Halloween, o dies de Halloween. Un esperit maligne... Hi ha un esperit aquí... Que... no sé... És una espècie de... Està aquí, l'esperit maligne! L'Estefania m'ha deixat sol, l'Estefania... És una bona disfressa, I tant. Em fa angúnia, Em fa angúnia. Jo diria que podria ser el Brian, no? O no? Jo crec que és el Brian sense maquillatge. Vols dir que és el Brian? És el Brian sense filtres. Sempre surten filtres a la tele. Soc Jordi. Ah, tio, Jordi, Ara vull que ens expliquis la disfressa, perquè ets un alien, però que vens a la presó. De Guantánamo. Sí. Ahora mismo me estoy ahogando aquí dentro. Sí, quédate la máscara, por favor. Pero soy un alien que se acaba de escapar del área 51. Vale. Así que si me permitís hacer la sección así... No, porque se te oye mal. Claro, se te escucha al alien... Ah, no, me dicen que sí, que se te oye bien. Ah, ¿sí? ¿Se escucha bien? Sí, vale, va. No me desenmascaro. Vale. Pues nada, bienvenidos a mi sección de Wallapop. Pero ya podrá leer usted algo. Sí, algo puedes leer. Veo bien. Veo mejor que Albert con gafas. Es que sufrimos por ti, Brian. Has visto que t'ha dit l'alien que veu millor amb tu que amb ulleres. Seguramente raó. Sí. A veure, senyor alien. Veu millor que tu. Pues traigo... Què passa a Wallapop? Los anuncios más surrealistas que hemos encontrado, que tenemos que encontrar aquí en Wallapop. ¿Vale? Porque es mi sección donde muestro también la gente que quiere ligar un poquito. Más que comprar, estafar. Pero vamos a ver el primer anuncio, a ver qué os parece. Bueno, tenemos una... Bueno, faltas de ortografía. Sí, fama a la vista. Poder. Sí, pantalla con pantalla. Y. Ordenador. Ordenador de Dormisei. Del 2006. Ah, pensaba que era para a la cama. Pero calla, que el desarrollo del texto aún lleva... Y lleva... Y B... Teclado dermédico de los blancos y ratón regulable en perfecto estado. Más Polini 70. Que Polini no sé qué es. Polini. ¿Esto? ¿Qué dices? Esto es una reliquia. Precio algo negociable. Esto está todo regalado. ¿Sabéis qué pasa? Que es un ordenador de médico robado. Oh. Claro, ¿en serio? Con el software operativo directamente de la clínica o de donde sea. Hombre, si viene el... Y lo vende por 250 euros. Si viene el talonario de recetas... Vaya dedo. En fi, més cosetes que trobem a Wallapop. És increïble, la gent intenta vendre aquestes coses i alguns ho aconsegueixen. Sí. Y vamos con el siguiente anuncio, que ese también os va a gustar muchísimo. Vamos a verlo. Tenemos al fantasma de la ópera,
¿vale? Es un espejo nuevo, medida 58, ancho 79 de largo. A ver, yo entiendo que la gente no sepa utilizar Photoshop, pero al menos, por favor, en vez de ponerte unas bragas en la cabeza de la abuela, te pones un emoji, por si no quieres que se te vea la cara directamente, para que nadie te reconozca. Hueco, tío. Sí. No te entiendo. No, pero deseando que acabe esta sección. Te porta unas calzas de señora, ¿no? Claro. Sí. ¿Para qué toma? Fíjate. Sí, sí, sí. Fíjate que en el espejo sale el vendedor con las bragas de su abuela, esta de la reina Victoria. Et pots ficar una màscara, no com la que portes tu, Alien. Perfectamente, exacte. Sin ningún problema. I ho ven per 14 euros, no? 14 euros aquest mirall. Sí, está bastante bien, porque es de tamaño de 58 centímetros. Siempre es bienvenido. El vale. Tamaño importa. Pero para verte te tienes que poner de rodillas. Sí, en fin, que cada uno piense lo que quiera. Para enfocar otras partes del cuerpo. Vale. Vamos con el último anuncio, a ver si este es más un poquito más normal que lo que hemos visto, no como yo, que soy extraño. Motor para jacuzzi hinchable, ¿vale? Es un motor usado en verano, en perfecto funcionamiento. El gato me pinchó el jacuzzi, hijo de pu, del gato. Ahora no tengo ni jacuzzi ni gato. Para que luego digan que Gemma Paler... Yo pongo vídeos muy fuertes. Esta vez, con mi cara, te he tapado la palabra malsonante. Sí, sí, sí. Me encanta. Motor para jacuzzi, ¿eh? Al emoji. Que se quedó sin jacuzzi, pero con motor. Y vende solo el motor. Claro, porque el jacuzzi lo pinchó el gato. Claro. ¿Y tú para qué quieres un jacuzzi? No, o sea, ¿tú para qué quieres? Un motor de jacuzzi sin el jacuzzi. Claro, pero ¿era necesario saber que el jacuzzi lo pinchó el gato? No sé. Sí. La gente que se quiere explayar demasiado. Justificar la venta. Sí. No hay personas tontas, hay vermuts de menos. Sí. De verdad, ¿eh? Un vermut siempre te hace más inteligente. Sobre todo no con... ¿eh? Venga, después de eso acabaremos con unos vídeos... ¿Vols treure la màscara, Brian, o vols acabar el programa así? Es que yo no sé si es el Brian, ¿eh? Realmente. Es que igual no es Brian. Es que potser no es el Brian. Es que igual es Jordi González. Sí. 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 Pero aquí está a ver, queremos saber si eres tú. A ver. Que no puede ni quitarse la máscara. ¿Pots? ¿Ahora? ¡Ole! ¡Sí que era! Sí que era, sí que era. Brian Caster. Brian. I amb Brian Caster acabarem, Gemma Paret, si et sembla, tu mateixa amb Món Animal. Sí, acabem el Món Animal i comencem amb un gat i un mapatge que comparteixen menjar. Fins que pels forats de la fusta apareixen unes potes que intenten accedir al menjar. I el gat per aquí ja no hi passa. No. De moment van compartint. Sí, van compartint. Com a bons gats. Un gat i un mapatge, eh? El mapatge... I hi ha una altra puteta. I una puteta... Què fas? Quita! Hay una pata que disimuladamente también quiere llevarse algo, eh? Home, què és això de robar menjar? És un bon aperitiu, eh? Imagina que estàs al restaurant i el del costat t'agafa patates. Jo li pego la mà. Són les braves dels gats, no? Sí, estan compartint. I clar, sempre hi ha un... Quan prens escopinyes, us ho fixa't, per exemple, fent un vermut, que sempre hi ha una persona molt avara, que és la que acapara tot, i tu vas d'un en un i sempre hi ha algú que agafa cullerada i... Sí, fa la brotxeta amb el palillo. Sí, sí, sí. I es pot com sis de cop i l'escopinya va cara, eh? És que les escopinyes s'han de menjar amb palillo, amb pal, no amb forquilla. O en tu zona de plato. Amb escuradents i d'un en una, eh? Clar, d'escuradents. D'un en una, d'un en una, eh? No de cinc en cinc, com de... En fi. I no s'ha de bolcar el líquid. Doncs jo t'haig de confessar que menjo les escopinyes de cinc en cinc, eh? Sí? I et veus el líquid? També. Sí, te'l veus, al final? Ella xarrupa, el líquid. El líquid s'ha de xarrupar, no? Soc fan de les escopinyes, m'encanten. A mi també m'agraden, eh? Però grandetes, no petitones. Va. Doncs va, tenim ara un gat que ajuda una gallina... Tenim gana, eh? Anem a veure un gat que ajuda una gallina a covar els ous i quan neix el pollet els tres conviuen com una família. Oh, que monos! Aquí tenim el gatet que ajuda aquesta gallina. I ha nascut un pollet. Ah, el pollito parecía que era de estos de las monas. I són amics tots, són una família una mica rara. Sí, lo contrario a Piolín, porque Piolín decía, me pareció ver un lindo gatito. Este lo dice de verdad. Es un mite. Trencan esquemes, la família gat, gallina i pollet. Doncs mira, amb aquesta imatge tan bonica, Gemma, poses tu cluenda al programa d'avui? Posem cluenda al Zipizapin d'avui, tornem demà amb més Zipizapin, donem les gràcies a l'Isidre. Isidre, gràcies, Albert, Edu, Brian, barra Alien. Adéu a tots, tornem amb més Zipizapin. Adéu. Passeu bon dia, adéu.